Acció! Acció. Van. Acció! Más, eso, ahí. Bueno, jo vaig gravar-nos, això és per tenir imatges de recurs. I ara no cal que feu res, però millor amb les mans agafades. No cal que fem res. Amb les mans agafades. I si surt el Corcovado, millor, no? A darrere. El que passa és que no sé si... Es veu? Sí, es veu.
Una aixecada de mans. Vinga, va. Visca Catalunya! Val. Us agafeu un últim moment de les mans, ara per fer un plano general de tots. Vale, ja estic gravant, Aquí no hi ha. Ara m'apropo més. Yes, yes. Acció.